L'Infocar, l'informatiu infantil i juvenil de TV3, fa 15 anys aquest 2016. S'emet de dilluns a dijous a les 7 del vespre i explica l'actualitat als infants i joves amb un llenguatge entenedor. Acumula molts premis, entre ells un d'UNICEF. Com nosaltres acaben de recollir també un dels premis als mitjans de comunicació que atorga el Consell Municipal Benestar Social de l'Ajuntament de Barcelona. Per això avui hem vingut a TV3 per parlar amb la directora i presentadora de l'Infocar. Laia Cervera, bon dia. Bon dia. Us fa il·lusió rebre tants premis? Sí, ens fa molta il·lusió. Ens fa molta il·lusió perquè això és com quan acabes el curs i et donen les notes i has fet bones notes, que això sempre fa il·lusió. Doncs sí, ens fa molta il·lusió rebre premis, però t'he de dir que per nosaltres els premis, vull dir que hi ha altres coses que ens fan més il·lusió que els premis, perquè saps què passa? Que els premis normalment ens els donen els adults, com aquest que comentaves, no? Que hem guanyat tots, que ens el donen unes persones que són adultes, que els agrada molt el que fem, i a nosaltres ens agrada molt que ens el donguin, però preferim que el premi ens el donguin als nens, que són els que ens miren i pels que nosaltres treballem. I aleshores, per exemple, per nosaltres un premi superimportant és quan un nen ens escriu una carta i ens diu: ostres, doncs mira, gràcies a vosaltres m'he informat del que passa en aquest país i ara tinc molt d'interès i quan arribo a casa ho parlo amb els pares o m'informo amb els llibres. Per nosaltres això és el que més il·lusió ens fa, no? El premi que més il·lusió ens fa. Però tot i això, qualsevol premi és benvingut. És més difícil explicar l'actualitat als nens que als adults? No és més difícil, perquè totes dues coses són molt complicades. El que passa que explicar les notícies als nens doncs, té unes complicacions que explicar-la als adults no. Per exemple, si tu li expliques a un adult que hi ha una guerra a Síria, no fa falta que li expliquis on és Síria perquè suposa que l'adult ja ho sap. En canvi el nen, en teoria ho sap, no sempre. En canvi el nen no té per què saber-ho i sí que li has d'explicar això. Llavors, com que li has d'explicar moltes més coses, clar, requereix que t'hagis informat molt més, que sàpigues molt més del que estàs parlant, llavors això és una complexitat afegida. També has de mirar molt què dius i què no dius, perquè hi ha imatges que nosaltres no podem ensenyar perquè són massa dures. Tot això fa que sigui diferent explicar la notícia a un nen que explicar-la a un adult i que tingui una certa complexitat. Quin llenguatge utilitzeu per connectar amb ells? Doncs el mateix llenguatge que fem servir quan parlem, el mateix llenguatge. El que intentem és parlar normal, com estem parlant ara tu i jo, doncs, perquè el nen és capaç d'entendre'ns perfectíssimament. Si a vegades creiem que hem fet servir una paraula una mica complicada, que potser és més del món dels adults i que potser el nen no l'entén, llavors la definim, però no l'evitem, perquè si l'evitem, què farem? Que el nen no l'aprengui. Doncs, per exemple, hi ha una paraula que creiem que potser el nen no l'entén, la definim a continuació i ja està. Però el llenguatge és el mateix. Intentem explicar-ho d'una manera més atractiva perquè el nen no es distregui i estigui pendent del que estem explicant, però a l'Infocar considerem que això hauria de ser així en qualsevol informatiu, perquè tu si expliques alguna cosa, com més atractiu és, més ganes tens d'escoltar-ho, no? Doncs això és el que fem a l'Infocar. Com tracteu els temes dolorosos o sensibles per no fer patir els nens? Doncs mira, primer de tot els expliquem que si aquell tema és una notícia, vol dir que és un tema que no és molt habitual que passi. Per exemple, si s'estavella un avió, això és un fet molt trist i que surt a les notícies. Per què surt a les notícies? Doncs perquè no és gens habitual, els avions són supersegurs. Que se n'estavelli un és un fet molt concret i molt puntual que per això fa que sigui notícia. Per tant, el nen no ha de tenir por a agafar un avió perquè vol dir que la majoria d'avions, la gran majoria, no s'estavellen. I després què fem? Doncs explicar-ho, contextualitzar-ho tot i explicar això, no? Tranquil·litzar, dir, mireu, aquest s'ha estavellat, però ara mireu, agafem un mapa, veieu quina quantitat d'avions que es mouen cada dia pel món? Doncs de tots aquests no se n'estavella ni un. Vol dir que l'avió és un mitjà de transport molt segur, que no heu de patir, no heu de tenir por. Dubteu molt si heu d'utilitzar algunes imatges dures? Sí, no, de fet no dubtem perquè no les posem. No, perquè fixa't, per explicar qualsevol cosa no fa falta que posis imatges de, doncs això, si hi ha un avió que s'està estavellat, no fa falta ni veure els familiars que ploren, perquè tu ja t'ho imagines que hi ha familiars que estan plorant, no fa falta veure'ls, ni fa falta veure ningú que tingui una ferida important, ni tu ho pots explicar amb unes altres imatges i no cal ensenyar tot això. En una guerra, tots sabem que en una guerra mor la gent, no fa falta, oi, ensenyar-ho, que mor la gent, ja ho sabem, doncs ja està, no cal. O sigui que en certa manera no dubtem perquè ja sabem que no ho ensenyarem. Parleu de tot o hi ha alguns temes que els eviteu? No, parlem de tot. A l'Infocar hem parlat de tot. Crec que no hi ha, segur que ja, si em posés a pensar, trobaria algun tema que no hem parlat, però
En general jo crec que hem parlat de tot. Tot es pot parlar. Lo important, precisament, és parlar-ho. Quan tu tens un problema dins, què és el que et diuen sempre? Que ho expliquis, no? Perquè un cop ho expliques, potser mentre ho estàs explicant dius potser tampoc no era tan greu, no? Això que em preocupava tant. Si tu quedes a dins és com que la cosa es fa més greu i més important. I explicar-ho és molt important. I si, per exemple, hi ha algun nen que veu alguna imatge, això que dèiem, no? Que deia el Cristian, ostres, ensenyeu totes les imatges, nosaltres no, però en altres llocs sí que s'ensenyen totes les imatges. I si hi ha algun nen que veu una imatge i no acaba d'entendre què ha passat, veu, per exemple, amb el tema dels refugiats de Síria, vosaltres sabeu què passa, no?, amb això? És un tema molt greu i hi ha unes imatges molt dures. Si un nen veu un nen petitó com ell, doncs, que està patint, que està caminant, que ha de fer un trajecte tan perillós i ho veu en un informatiu on no se li explica què està passant, segurament es quedarà preocupat per això que ha vist. Llavors, a l'infocar, això que ell ha vist i que no ha entès, ho expliquem. A l'entendre-ho, el nen ho assimila millor i en certa manera es tranquil·litza. Vull dir que sí, parlem de tot, creiem que és bo parlar de tot, sempre. Però no només a l'infocar, en general, amb els amics, amb els pares, amb els professors, parlar-ho, amb els monitors, parlar-ho tot. Si hi ha alguna cosa que et preocupa, si tens un secret i no el vols explicar, llavors ja no. Us van criticar quan vau fer la notícia de la Via Catalana. Ho tornaríeu a fer igual? Sí. Sí, perquè ho vam fer sense cap tipus de mala intenció i seguint criteris periodístics que tornaríem a aplicar ara mateix. Creiem que les persones que ens van criticar, que no eren totes per sort, doncs ho van fer algunes potser perquè tenen una mica de mala bava i d'altres potser per ignorància, perquè no saben que a l'Infocar parlem de tot. Llavors, com que no saben que a l'Infocar parlem de tot, doncs els va sobtar que a l'Infocar parléssim de política. Però escolta'm, si parlem de casos tan greus o tan complicats com una guerra o com els abusos sexuals, com no hem de parlar de que hi ha una manifestació que té uns vincles polítics? Parlem de religions, parlem de tot nosaltres. I fem parlar els nens de tot. Nosaltres posem el micro en els nens perquè els nens puguin opinar, perquè és l'únic espai televisiu on els nens poden dir la seva sobre l'actualitat. Si aquell cap de setmana hi havia uns nens que havien anat a manifestar-se amb els seus pares, que eren moltíssims, milers de nens havien sortit al carrer i tenien la seva opinió formada sobre aquell tema, i nosaltres vam cobrir la notícia i vam posar-los el micro perquè ells s'expressessin, és exactament el mateix que fem cada dia amb 4 notícies diferents. Vull dir que no vam fer res especial, el que passa que a vegades hi ha gent que té ganes d'aprofitar per fer una mica de mal rotllo, però bueno, ja està superat. Els nens estan interessats en l'actualitat? Sí, molt, més del que ens pensem. I per això us deia abans el que us deia quan em fèieu la primera pregunta de si estem contents amb els premis, i us deia el premi més gran que tenim és quan rebem una carta d'un nen que ens diu ostres, m'ha interessat molt aquest tema o moltes gràcies per explicar-me això. Tu, si el nen no el fas partícip de l'actualitat, si no li expliques, perquè tu, com a adult paternalista, dius no li interessarà, segur que no li interessa. Però si tu li comences a explicar i el nen comença a veure matisos i comença a entendre de què van aquestes coses, li interessa segur. Evidentment, tot va a caràcters. Hi ha uns nens que els interessa més els temes vinculats amb ciència, a uns altres els que tenen a veure amb la història, a uns altres els que tenen a veure amb els conflictes polítics o conflictes internacionals, un altre li interessa més l'ecologia, però a tots nosaltres, si ens expliquen una cosa i ens la fan entendre, a tots ens acaba agradant. I als nens igual, simplement que fins ara ningú els explicava aquestes notícies. Quins creus que són els temes preferits de la vostra audiència? Ui, mira, depèn molt de les edats. Als més petitons els agraden molt els temes d'ecologia, de medi ambient, d'animals, els animals els encanten. Després ja quan són una mica més grans, els temes de música, o les recomanacions de llibres, de pel·lis, també els agraden molt. I després també agraden molt els temes de conflictes internacionals. A Palestina, Síria, a la Unió Europea, tots aquests conflictes, tot això els agrada molt perquè no hi ha ningú que els expliqui. Llavors, com que és un món que de cop i volta descobreixen, doncs hi ha molts nens que els hi agrada. Com els feu participar en el programa? Doncs mira, per exemple, primer, la participació més important és que nosaltres els expliquem la notícia, contem amb ells per explicar la notícia i després els demanem l'opinió sobre aquesta notícia. O sigui, la primera participació és que els nens opinen. Per exemple, si hi ha una notícia que diu a partir d'ara els nens hauran de portar uniforme a les escoles, els informatius dels grans parlen amb els professors, parlen amb els pares, parlen amb tothom, menys amb els nens que són els que han de portar l'uniforme. Doncs no, a l'Infocar, els nens que són els que hauran o no de portar l'uniforme són els que poden dir la seva opinió. A part de les enquestes perquè puguin opinar a través de la pàgina web, doncs també fem concursos o sortegem entrades. Si parlem d'un espectacle que s'acaba d'estrenar, doncs segurament tenim unes entrades per sortejar. Bueno,
O també, per exemple, els inforeporters. Nosaltres convidem els nens a que ells facin de reporters i triïn una notícia i la cobreixin i la gravin, i nosaltres els acompanyem, evidentment, i els hi fem una mica de tutoria, però són ells que ho expliquen en primera persona, doncs també és una manera de participar. Moltes escoles utilitzen els vostres programes. Com hi col·laboreu? Doncs amb les escoles col·laborem moltíssim, perquè moltes vegades els profes ens truquen i ens diuen escolta'm, això ho explicareu o ho heu explicat, perquè jo vull explicar-ho a classe i m'interessa molt tenir un suport audiovisual per poder-ho explicar. I llavors, a través de la pàgina web, també busquen la notícia i la poden passar a l'escola. Alguna escola fins i tot ens ha dit que tenen l'assignatura Infocar, que és una assignatura que es dediquen a treballar l'Infocar de la setmana, no? Està molt bé. I després us deixem una cosa molt xula, que és, espero no avançar-me cap pregunta que em tingueu preparada, que és que els divendres anem a les escoles nosaltres i fem xerrades i parlem amb els nens i els expliquem, per exemple, què vol dir fer un programa de televisió, com es fa, perquè els nens sempre tenen el dubte, ells veuen a un presentador i a un reporter i es pensen que l'Infocar el fan dos, i no, vosaltres ja ho sabeu, que hi ha molta més gent darrere i molt més important o que tenen una feina amb molt de pes que no pas davant de la càmera, doncs tot això els expliquem. O els expliquem la diferència entre un informatiu i un magazín o un anunci, que no tot és el mateix, i aleshores els preguntem també quins temes els interessen, si entenen l'Infocar i tot això, perquè això ens ajuda molt a nosaltres també. Per què creus que és important que la televisió pública tingui un informatiu infantil? Doncs pel que dèiem abans, perquè els nens tenen dret, no ho dic jo, ho diu la Declaració dels Drets Humans, els nens tenen dret a estar informats de l'actualitat i tenen dret a dir la seva, a participar d'aquesta actualitat. Per tant, han de tenir un espai que els hi permeti això, i l'espai que tenen és l'Infocar. I l'Infocar potser en una televisió privada és més difícil que existeixi, perquè com sabeu, potser un informatiu per nens no es caracteritza per unes grans audiències. En el cas de l'Infocar ho portem molt bé, però en principi no té per què tenir una gran audiència, perquè potser els nens prefereixen veure uns dibuixos animats o que no pas abans que veure que a Síria hi ha una guerra. Però la televisió pública es pot permetre el luxe de tenir un programa que encara que no tingués prou audiència, continuar emetent-lo durant 15 anys que fa que portem fent l'Infocar. Per cert, tracteu temes amb discapacitat? Sí, sí que en tractem. I no específicament, vull dir, nosaltres anem a un col·le i en el col·le hi ha nens discapacitats, nens sense discapacitats, i vull dir que formen part de les notícies del dia a dia també. Però sí, potser n'hauríem de tractar més, no ho sé. M'ho direu, m'heu de fer la crítica a vosaltres. Estigueu atents i dieu, Laia, que ara fa molt que no feu aquests temes. T'atreviries a explicar què és el T'he vist a l'Infocar perquè tots els des de Catalunya el coneguin? Sí, de fet ho hauríem de fer, no? Sí. Ho farem. Moltes gràcies per l'entrevista i moltes felicitats pels premis. Merci a vosaltres i felicitats a vosaltres també, Gràcies. Dimiente. Mira, l'expert en idiomes. Hem de fardis tant que saps idiomes, Sí. Home! Arigato. Molt bé, doncs moltes gràcies. Això ho has fet ara? Has fet una entrevista? Has fet tot això? No pot ser, no t'ha donat temps. Moltes gràcies. Gracias, señorita. Que xulo! La verdad que Sí, posa-li, jo t'aguanto.